Podríem explicar-vos el projecte Paidós, però hem decidit fer-vos-el viure. En Dani Jiménez i l'Anna Llorenç vivien a Roquetes i es van conèixer a la Cultura Va de Festa, la festa del teixit associatiu de Nou Barris. L'Anna era una de les cosidores de l'Associació de Veïns i en Dani tocava la guitarra en un grup de flamenc del Casal de Joves. Es van enamorar i van anar a viure junts. Aviat va néixer la Marta, una nena preciosa d'ulls grans. En Dani treballava molt per portar diners a casa i mantenir a l'Anna i a la Marta. Alhora, també tenia fortes responsabilitats econòmiques amb la seva antiga parella i dos fills anteriors. L'Anna es passava tot el dia a casa amb la nena, ja que va deixar d'estudiar quan es va quedar embarassada. Tot plegat generava tensions i es feia difícil el dia a dia de la família. Fins i tot van viure una llarga temporada de separacions i reconciliació. En un intent de reconciliació, l'Anna es quedà embarassada i va néixer l'Àngela. Els següents anys van ser difícils per la família. En Dani es va quedar sense feina i van ser desnonats de la casa que estaven comprant al barri amb molt d'esforç. En Dani i l'Anna se senten superats per la situació. La Marta i l'Àngela, que ja s'han fet grans, també acusen el malestar de la seva família. Els Jiménez Llorenç es traslladen a viure a casa dels pares de l'Anna, que viuen amb la Flor, la germana petita de l'Anna, en un pis petit de Roquetes. La convivència aviat es fa difícil. L'àvia entra en depressió, necessita ajuda psicològica. El pare i la mare els cal orientació laboral i ajuden la criança. A la germana de l'Anna, un espai de trobada amb adolescents. I a les nenes, lleure infantil. Davant la dificultat, l'avi, l'únic que porta ingressos a la família, decideix anar a Càritas a demanar ajuda. Després de conèixer-los un temps, la treballadora social de Càritas, entenent que atencions individuals a cadascú dels membres serien pedaços, proposa derivar la família al projecte Paidós de Càritas, apostant per un treball integral amb tota la família. Al Paidós, els Jiménez Llorenç es troben amb el Suárez García, els Cadur, els Heredia Reyes i els Martí Sánchez, en un espai acollidor i familiar amb un equip de professionals de la Fundació Pere Tarrés i Càritas que els acompanyen en el seu dia a dia. El Paidós és un projecte per als infants, de la mà de les seves famílies, que alhora venen de la mà dels seus referents socials, de Càritas, de Serveis Socials, de l'EAIA o de la Fundació Pare Manel. Els infants necessiten trobar-se amb els iguals, sentir-se recolzats i mirats pels seus pares, que han d'ocupar el lloc que els pertoca. Els adults de la família, que aposten pel seu projecte, accepten l'ajuda que els proposa el Paidós i els seus professionals. Una treballadora familiar, un educador social, una educadora social, una psicòloga, una treballadora social i una directora. Tots ocupen el seu lloc. Els professionals del Paidós acompanyen sense interferències. Jo t'explicaré com es fa això. Si els professionals ens situem entre els pares i els infants, aquests no es poden veure. Sense substitució. Fuig, surt d'aquí. Ja ho faig jo, que tu no tens ni idea. Els pares i les mares són per sempre. Els i les professionals hi som una estoneta. Sense fusions. Ui, nena, si jo t'expliqués al meu ex, li passava el mateix, el mateix. El projecte ens demana ser propers i alhora ocupar el nostre lloc. Sense paternalismes. Ai, pobrets, que malament que ho esteu passant. Ai, quina pena. En clau positiva, partint dels mecanismes propis de cada família. Sense heroïsmes. Txana, txana, tanana, aquí, poseu-ho en fila. Comprenent que tant els infants com els adults són protagonistes de la seva història. Amb humilitat,
Ui, doncs la veritat que no ho sé. Deixa'm preguntar i et dic alguna cosa. Amb seguretat. Sóc aquí. Compta amb mi pel que necessitis. Amb humor. Ai, però que guapa que estàs avui, que sembles la Shakira. Amb consentiment. Vols que anem junts a veure la mestra? Amb amor i alegria. No hi ha educació sense amor. No hi ha educació imposada, com no hi ha amor imposat. Qui no estima, no comprèn l'altre, no el respecta. Res es pot témer de l'educació si s'estima.